Soc Pepa Cases, la directora artística de la companyia Tempo Dansa, junt amb Pau Ayet, que és el cap tècnic de la companyia. I Tempo Dansa és una companyia de Vila-real, que naix a Vila-real de la inquietud de gent jove, que fem teatre de carrer, que fem dansa, que fem música, que volem barrejar tot per fer una companyia professional i que el 2013 complim 10 anys, és el 10 aniversari. I en raó sempre hem tingut que sortir fora per formar-nos, tant en dansa com en teatre com en la resta d'arts que practiquem, i vam decidir proposar a Cultura fer una escola municipal de dansa que no és que no tinguera res a veure amb ballet, que sí, que també, sinó que s'especialitzara en dansa contemporània. I dins de l'Institut de les Arts, que Vila-real està començant a organitzar junt amb l'escola de teatre i en altres escoles que volen començar a fer, com de disseny, com d'arts plàstiques, naix l'Escola Municipal de Dansa Contemporània de Vila-real, que és l'única que hi ha al País Valencià i, evidentment, l'única municipal que hi ha a Castelló. Doncs aquesta escola, la idea que tenim a priori, perquè és el primer any que comencem a impartir classes així, anem a fer 3 grups, que siga de nens, de jovens i d'adults. Això vol dir que les edats estan més o menys a partir de 4 anys, que és quan el cos comença, el xiquet pot començar a treballar en el cos, fins als 7 anys, després de 8 a 12 anys serà el grup jove i a partir de 13 anys endavant el grup adult. Enguany no hi haurà prova d'accés, ni farem que siga... Vull dir que el treball serà conjunt, perquè el que volem també és que tot el món s'inici en la disciplina corporal de la dansa contemporània. Tenim la sort de tindre un espai que és l'antic convent de les Dominiques, que està al carrer Hospital, al barri Hospital, que l'han reformat com a un museu d'art contemporani. Aleshores volíem posar la dansa contemporània junt a l'art contemporani, evidentment. Baix tenim el museu i dalt tenim tota una planta fantàstica en la que encara estan posant-nos el parquet, els espills i estan acondicionant-la fantàsticament per a que siga el nostre espai de creació. En principi, enguany, dilluns i dimecres, farem tota la vesprada, de 5:30 a 6:30 al grup de nens, de 6:30 a 7:30 al grup de jovens i de 7:30 a 8:30 al grup d'adults. Esperem que l'any que ve les classes se multipliquen i que tota la setmana estiguem donant classes matins, vesprades, per a professionals, per a amateurs, per a gent que comença, per a gent que vol seguir i que ve d'altres disciplines. I només dir que, com és municipal, el preu és molt, molt, molt econòmic, i més en els temps que corren, i que només són 20 euros al mes. Doncs després de l'èxit que ha tingut Vila-real en dansa, el primer festival de dansa breu, la gent està molt encantada en tot el que ha vist. Jo convido la gent a que ara prove a fer el que ha pogut veure a l'auditori este cap de setmana, que vinga a provar, que no és només una qüestió de fer-se ballarí, sinó d'experimentar en el cos, que te serveix també com a teràpia, com a coneixement personal i com un viatge per a gaudir també. O sigui que tots convidats a l'Escola Municipal de Dansa Contemporània de Vila-real.